Bé, bon dia, crec que em veieu en directe ja. Vinga, crec que em veieu en directe ja. En primer lloc, moltes gràcies per assistir avui en aquest Facebook Live. Som encara una mica novells en això de la tecnologia i per tant intentarem fer una primera explicació sobre totes les mesures de caràcter laboral que s'han pres en aquests últims reals decrets que heu vist en l'àmbit del govern de Madrid i la crisi del coronavirus, i després de fer una valoració general explicar quines propostes faríem des del Partit Demòcrata per corregir i millorar aquestes qüestions. Tot plegat, sabeu que comença el 14 de març amb la declaració de l'estat d'alarma, però una mica abans va sortir un primer real decret llei, que era aquell que deia que totes les baixes derivades de coronavirus tindrien el tractament com si fos accident de treball. La diferència entre que una baixa sigui per malaltia comuna, un constipat, per entendre'ns, o un accident de treball, algú que es fa mal en una obra o es fa mal a la feina, és el que es cobra a final de mes en aquesta prestació. L'empresa té, en el cas de les baixes per accident de treball, es cobra un 75% i fins i tot l'empresa a vegades té l'obligació de complementar el sou. I per protegir aquelles persones que s'havien de quedar a casa confinades o que estaven afectades de coronavirus, es va fer un real decret expressament que deia que per aquesta causa es considerarien accident de treball, millorant així el salari que podien rebre els treballadors. La veritat és que aquesta va ser una bona iniciativa, però que va deixar penjada molta gent també. Primer, perquè com sabeu, tots els CAPs estaven saturats i la tramitació a la baixa, per molt que fos per accident de treball i no per malaltia comuna, s'havia de fer per telèfon, i amb totes les dificultats que això suposava. O un cas molt conegut també, que és el dels habitants d'Igualada i la Conca d'Òdena, que no estaven malalts, però en canvi, com que estaven confinats a Igualada, doncs molta gent que vivia a Igualada no podia anar a treballar a fora d'Igualada, per exemple, a algun polígon industrial de Cervera, o molta gent que vivia fora d'Igualada no podia entrar a Igualada per poder treballar en el seu establiment o en el que fos la seva feina dintre d'Igualada, la seva oficina. Aquí, en aquest àmbit, nosaltres hem proposat unes propostes de millora, que és considerar tota aquella gent que es va quedar tancada a la Conca d'Òdena que se'ls equipari també en aquesta baixa per accident de treball. És gent que tingués coronavirus o no tingués coronavirus, no ha pogut anar a treballar, no perquè no volgués, sinó perquè la situació o les ordres de les autoritats van suposar tancar tota la Conca d'Òdena, i per tant no és atribuïble amb ells el fet de no anar a treballar, i alguna mena de protecció jurídica han de tenir per poder donar cobertura a una situació en la que ni han anat a treballar i l'empresa no té per què pagar el sou, ni tampoc es poden trobar que no cobrin res, perquè el motiu pel que no han anat a treballar no és, evidentment, perquè ells no hi volguessin anar. Aquest va ser un dels primers decrets que va sortir, però segurament el més important que va sortir va ser el 8/2020. En 15 dies des del 14 de març que es va decretar l'estat d'alarma, hem fet els decrets 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12/2020. Per tant, ja veieu que, cada setmana hi havia un real decret llei nou o fins i tot dos. Aquestes normes urgents que dicta el govern per intentar afrontar la situació. Doncs bé, en l'àmbit del treball, perquè el 7 era molt de mesures econòmiques, en l'àmbit del treball el més rellevant segurament és el 8/2020, que és el que fa la revolució per intentar que tothom es quedi a casa. En primer lloc, planteja la possibilitat de demanar una reducció de jornada fins al 100%. La reducció de jornada, que era una cosa associada a cuidar dels fills, a cuidar d'una persona gran, etcètera, etcètera, doncs ara diu que si convé, algú pot fins i tot demanar una reducció de jornada del 100% i quedar-se a casa. Fa la gran aposta pel teletreball, després en parlarem, i després fa el replantejament o la reestructuració dels anomenats ERTOs o ERTEs, ara ho aclarirem, que són aquests expedients de regulació temporal d'ocupació. L'ERTO, en català, expedient de regulació temporal d'ocupació, i l'ERTE, en castellà, expedient de regulació temporal d'empleo. Què és això? Fins ara molta gent havia sentit a parlar dels ERTOs, que són uns procediments pels que es produeixen una sèrie d'acomiadaments. En l'època de la crisi econòmica, el que vam sentir més eren els ERTOs. I la solució del govern de Madrid a aquesta situació és potenciar els ERTEs o els ERTOs en el sentit de és una suspensió temporal del contracte de treball. És a dir, l'empresa tanca, envia la gent a l'atur i quan passi aquesta situació les persones tornaran a treballar a l'empresa. Això és el que s'està fent actualment. L'exemple paradigmàtic és el restaurant o és la botiga de roba. Aquesta gent han tancat la persiana per una ordre ministerial que els obliga a tancar.
I la solució que els dona l'Estat a aquests treballadors i a aquestes empreses és que, mentre la seva empresa estigui tancada, penseu això en la botiga, en el restaurant, podran cobrar la prestació d'atur. S'han introduït algunes millores, per què? Perquè tu no pots cobrar l'atur si no tens unes carències cotitzades, és a dir, aquella persona que fa només un mes que treballa no té dret a atur, cal com a mínim haver treballat un any. I el Real Decret contemplava que podria accedir a l'atur fins i tot aquell que no tingués les carències. I també contempla que aquest atur que consumeixis en aquest període no es tindrà en compte o no gastarà, per dir-ho d'alguna manera col·loquial, els futurs aturs que puguis tenir si t'acomiaden o que sigui, és a dir, que no consumiria prestacions futures. Aquestes són mesures bones perquè aquesta gent que es veu obligada a anar a l'atur doncs pugui tenir accés a la prestació i pugui veure que no es consumeix atur de cara a futures prestacions. Però, més enllà d'aquestes correccions, la realitat és que l'Estat ha condemnat a tota una sèrie de gent a baixar la persiana, a tota una sèrie d'empreses, botigues, restaurants, a petits comerços, a tramitar papers i papers per demostrar aquest ERTO per força major. Ells equiparen el coronavirus a una causa de força major. Què era la força major? Força major per excel·lència era quan, per exemple, una empresa se li cremava la nau. Era evident que no es podia continuar treballant perquè s'havia cremat o inundat la nau industrial i, per tant, havia de fer aquesta suspensió dels contractes de treball que suposava deixar la gent a l'atur. Doncs bé, l'aposta del govern de l'Estat és aquesta, però creiem que pot tenir moltes millores tal i com s'ha plantejat això. Una primera millora que podia plantejar-se aquí, per exemple, és no haver condemnat empreses, gestories, professionals, a tot el paperam el que els han condemnat en una setmana pràcticament de norma rere norma. És a dir, en altres països europeus el que ha fet l'Estat és donar diners als treballadors, donar diners a les empreses directament. No fer-los fer un ERTO, no fer-los tramitar l'atur i acabar cobrant de l'atur, sinó directament dir, escolti, no paguin sous, nosaltres donarem 1.000 euros a cada treballador que vostè tingui perquè el pugui afegir la nòmina i que sense que li vingui a treballar, doncs que li pugui pagar el sou igualment. Hauria sigut una figura molt més àgil i evitaria una situació que és la que crec que malauradament ens trobarem aviat. Totes aquestes empreses que van tancar el 14 de març amb l'estat d'alarma han fet nòmines de l'1 al 15 de març i han pagat els seus treballadors correctament de l'1 al 15 de març. I aquests treballadors han de tramitar l'atur, que s'ha inventat un sistema perquè el tramita l'empresa col·lectivament i no el tramita cadascú individualment. Bé, l'atur paga el dia 10 de cada mes. Aquesta també és una mesura que volem plantejar, que l'atur pagui el dia 1, perquè el rebut de la hipoteca, el rebut del lloguer, el rebut de les activitats, de les extraescolars, el rebut de la llum, totes aquestes coses acostumen a venir entre l'1 i el 5 de cada mes. Per tant, és absurd que l'atur pagui el dia 10, quan tots els rebuts normalment venen en els primers dies del mes. Aquesta és una de les millores que volem demanar. Però bé, tenim la sospita, i de fet ja fins i tot ho reconeix el mateix govern, que difícilment molta gent cobrarà el 10 d'abril, perquè no ha donat temps, perquè els serveis s'han saturat, i perquè, igual que molts treballadors estan a casa fent teletreball, els funcionaris també estan a casa fent teletreball, i per tant no han pogut tramitar totes les prestacions que els hi ha arribat, l'allau de prestacions que els hi ha arribat per aprovar. Si això passa, pot haver-hi gent que es trobi que només ha cobrat mitja nòmina del mes de març i que no cobrarà l'atur no fins al 10 d'abril, sinó fins al 10 de maig. I que, evidentment, tindrà dret a cobrar amb els endarreriments corresponents. Però és evident que això genera un greu problema a l'economia de moltes persones. I en aquest àmbit hem proposat doncs que el mètode hagués hagut de ser diferent, ja ho hem dit abans, d'injectar diners directament a les persones i no a través de crèdits i avals i tot plegat. I, sobretot, que el plantejament important era de no haver condemnat a les empreses i de tramitar tants i tants papers. No? En aquest punt ha sortit per aquí també la idea del teletreball. Aquest decret 8-2020 és el que diu, escolta, tota feina que es pugui fer des de casa i amb teletreball s'ha de facilitar als treballadors de que així ho facin. Bé, és interessant, però jo sempre faig una petita reflexió i em perdonareu la broma. El teletreball és quan en un escenari normal la gent es queda a casa perquè té un expedient per mirar-se amb calma, perquè té una cosa en la que concentrar-se o perquè s'intenta no haver d'anar a la feina per algun motiu i per tant treballa des de casa. Però el teletreball no és quan un està a casa amb els nens, està a casa confinat des de fa 15 dies, està a casa que l'escola li envia els deures perquè els nens facin l'escolarització que no estan fent, no? Per tant, el teletreball és cert que és un gran avantatge, ens permet a tots el confinament,
però no és assumible que tothom pugui fer teletreball en les condicions que havíem pensat que era el teletreball. Eh? Un gran tema de futur, un tema a desenvolupar, la possibilitat de fer teletreball des de casa, però suposo que tots podem estar d'acord que el teletreball no és amb tota la família a casa, amb els nens sense anar a l'escola i amb tota la complexitat dels dies que estem vivint. Nosaltres vam plantejar aquí una altra proposta que també vull explicar-vos, que és una baixa a l'estil de la baixa per maternitat o paternitat. És a dir, que aquelles persones que haguessin de tenir cura dels seus fills perquè les escoles estan tancades, sabent que no podrien estar al 100% per teletreballar des de casa, poguessin agafar-se també una baixa d'aquestes a l'estiu, com si fos una prestació de maternitat o paternitat, amb la que almenys l'empresa no s'hauria obligada a pagar el sou, ells cobrarien la baixa i no estarien amb el neguit d'haver d'estar teletreballant a casa a tranques i a barranques. A vegades fins i tot perquè hi ha gent que no té ordinador o no té mòbil de feina. En moltes feines això no s'entrega com a eines de treball, no? I per tant, el teletreball és bastant complicat d'implantar d'un dia per l'altre. Precisament estàvem en una època en la de replantejar els horaris de treball, la conciliació i el potencial teletreball, i d'un dia per l'altre hem anat a parar en aquest escenari sense estar-ne del tot preparats, no? I per tant, jo crec que una gran mesura que nosaltres proposem que tiri endavant i que s'hagués hagut de fer i que no, segurament ja no arribarà a temps, és aquesta baixa per poder estar a casa, atendre els fills que no poden anar a l'escola i que la relació del contracte de treball quedés suspesa en base a aquesta prestació, a l'estil de com si fos una prestació per maternitat. Val? Una de les altres grans mesures que es dicten en aquest decret 8-2020 és el famós atur per autònoms. Ja existia, eh? L'atur per autònoms ja fa temps que existia i es va donar als autònoms que, si volien, complementessin la seva cotització per accedir a aquesta prestació per final d'activitat, eh? L'anomenat popularment com a atur dels autònoms. Bé, el darrer decret rebaixa els requisits per poder-hi accedir, eh? I per tant facilita que fins i tot aquella gent que no havia cotitzat per aquesta contingència, és a dir, aquella gent que no havia pagat aquest plus addicional per tenir l'atur d'autònoms, pugui ara afegir-se en aquesta contingència i per tant afrontar d'aquesta manera el fi d'activitat que té, eh? Molts autònoms que són autònoms individuals, un electricista, o molts autònoms que són l'autònom que tenia una botiga amb tres treballadors, que també puguin accedir a la prestació dels autònoms. La veritat quina és? Que aquí els grans perjudicats, ho hem dit més d'una vegada, fa 4 dies o crec 3 o 4 dies en Ferran Bel, company de partit i del Congrés, va fer també un Facebook Live explicant les mesures econòmiques. La realitat conjunta, la valoració global que podem fer de tot això que us vaig explicant i que ara seguirem, és que l'Estat ja ha posat pocs diners aquí. I no només hi ha posat pocs diners, sinó que fins i tot no ha renunciat a cobrar res, eh? És a dir, s'han implantat mesures d'ERTE, s'han implantat mesures de mils de milions que es donaran en un futur amb crèdits avalats i amb ICOs i tot això. Segur que tot això ho heu sentit. Però a curt termini no s'ha injectat diners a la gent, ni tampoc l'Estat ha renunciat, com ja va sortir ara fa una setmana per tot arreu, a cobrar res. El mes de març l'Estat va cobrar les cotitzacions, va cobrar els autònoms, i fins i tot també ja ens explica que l'IVA que s'havia de pagar el 20 d'abril, doncs que el posposa el 30 d'abril, però tot s'haurà de pagar igualment. Per tant, jo crec que la gran conclusió, que almenys fins a les primeres accions que va prendre el govern de l'Estat en relació a l'estat d'alarma i la crisi del coronavirus, són moltes mesures, però carregant el pes d'aquestes mesures en empreses, pimes, autònoms i treballadors. És a dir, els treballadors són els que aniran a l'atur i per tant perdran una part de sou, les empreses són les que hauran de tramitar tot aquest paperam, l'Estat seguirà recaptant la quota d'autònoms i les cotitzacions, i el futur, qui sobrevisqui, doncs sabem que en teoria tindrà crèdits ICOs i avals de l'Estat per demanar diners, però al final són diners que tu demanes al banc i que hauràs d'acabar tornant tard o d'hora. O quan demanis la suspensió dels impostos, doncs és això, una suspensió, una moratòria, pagar-los més endavant, però no és cap solució a curt termini ni que injecti liquiditat a curt termini. Jo crec que aquests són els dos principals reals decrets que es van dictar, el 6, que és el de les baixes considerades com a accident de treball, i el 8, que és el que desenvolupa tot el tema de la reducció de jornada, el teletreball i els expedients de regulació temporal d'ocupació, els ERTOs. No són les úniques mesures que han sortit. El que també s'ha plantejat són 3 decrets més, el 9-2020, el 10-2020 i l'11-2020.
que el nou 2020 té més mesures laborals extraordinàries i és el famós hem prohibit l'acomiadament. Què vol dir això? Doncs que van modificar un article de l'Estatut dels Treballadors de que no es podria acomiadar per causa del coronavirus. La veritat, el titular és molt bo, però la realitat pràctica és molt més complicada. És cert, s'ha prohibit, s'ha eliminat una part de l'Estatut dels Treballadors que hi havia la possibilitat de despedir per causes de força major. És a dir, que a conseqüència de la força major sobrevinguda del coronavirus, no, d'aquesta situació totalment excepcional i anòmala, algú pogués dir, doncs, t'acomiado perquè no podré sobreviure a aquesta situació. I aquest epígraf concret d'acomiadar per força major s'ha deixat en suspens durant aquest període. Però el cert és que l'acomiadament es segueix podent fer, i per tant es pot fer un acomiadament disciplinari, que és allò que quan algú agafa diners de la caixa o no es presenta o insulta algú altre un company de feina, no? O es pega amb un company de feina, doncs l'acomiadament per causes disciplinàries, o els acomiadaments per causes sobrevingudes, la ineptitud sobrevinguda, és a dir, tot l'altre tipus d'acomiadaments continuen vigents. I aquí es produeix un problema pels treballadors, que és que una empresa pot optar per acomiadar algú per un acomiadament disciplinari, dient que aquesta persona ha robat diners de la caixa, sent això totalment fals. Això és cert que li donarà al treballador el dret a impugnar aquest acomiadament i a cobrar una indemnització per acomiadament improcedent, i això vol dir 33 dies per any treballat, però la realitat quina és? Que és que amb l'estat d'alarma, els jutjats i els serveis de conciliacions del Departament de Treball estan tancats, i per tant, si estan tancats, poder reclamar aquesta indemnització, poder impugnar aquest acomiadament és impossible, no? I per tant, l'únic que hem acabat fent és acabar endarrerint quan aquest treballador pot acabar cobrant aquesta indemnització. I, per tant, hi ha hagut un gran titular sobre que s'han prohibit els acomiadaments del coronavirus, però els acomiadaments són perfectament vàlids i jo crec que s'ha produït un efecte pervers, que és que no et podran acomiadar per aquella causa concreta, però sí per totes les altres, i això et generarà encara més problemes a l'hora d'impugnar aquest acomiadament. Jo vaig tirant, a mi els meus companys del partit em van passant preguntes que arriben també per Facebook Live, per Instagram, per tots els diferents xarxes socials. Per tant, jo us animo que si hi ha alguna pregunta les podeu anar fent, i ells me les fan arribar per aquí pel mòbil, que jo de tant en tant vaig mirant, i que les pugui contestar, d'acord? Seguim amb les altres mesures que s'han pres. Ja veieu que les compareixences de la ministra de Treball són habituals. Aquí tenim dos, en el sector que a nosaltres ens afecta, que és Treball i Seguretat Social, dos actors principals, que és la ministra de Treball i el ministre de Seguretat Social. I l'altre gran titular que es va donar amb aquestes reformes laborals de caràcter immediat va venir amb el Real Decret Llei 10-2020, el famós permís retribuït recuperable. Això és extremadament complicat perquè ens anem inventant coses sobre la marxa. Jo crec que és també la tònica habitual en la gestió d'aquesta crisi sanitària i molt preocupant perquè ja comencem a saber tots que després d'una crisi sanitària vindrà una crisi econòmica i després de com afrontem la crisi econòmica amb les mateixes improvisacions que aquesta crisi sanitària, patirem molt, crec que patirem molt. El permís retribuït recuperable, dic que era una cosa inventada i improvisada, perquè un permís retribuït ha existit sempre. Tots vosaltres sabeu que si us caseu, teniu 15 dies de permís retribuït. Si canvieu de domicili, teniu un o dos dies de permís retribuït per poder fer el trasllat en funció de si és al mateix municipi o en un altre municipi, no? Per tant, permís retribuït n'ha existit sempre. I el cas paradigmàtic és aquest dels 15 dies per matrimoni. El permís retribuït recuperable és una cosa nova, que va aparèixer la setmana passada, i que se suposa que envia la gent a casa en un permís retribuït del que després el treballador haurà de recuperar les hores. Per tant, figura nova, figura sobrevinguda, i amb una improvisació molt bèstia, deixem-ho dir així, perquè recordareu que precisament el Real Decret aquest 10-2020 del permís retribuït recuperable es va anunciar el dissabte en roda de premsa pel Pedro Sánchez, es va anunciar el diumenge en roda de premsa de la ministra i no va sortir el butlletí oficial de l'Estat fins al diumenge a les 11:37 minuts. És a dir, una mesura que s'aplicava l'endemà dilluns, a les 11:37 del dia anterior va sortir el BOE, amb tota la incertesa que això va provocar en treballadors que el diumenge a la tarda estaven a casa i no sabien si havien d'anar a treballar o no havien d'anar a treballar. O encara pitjor, gent que començava els torns el diumenge a les 10 de la nit i que encara no havia sortit el BOE de tot allò que havien anat anunciant
el dissabte i el diumenge i encara no sabíem qui era servei essencial o no era servei essencial. Això és una gran temeritat i una gran improvisació que jo crec que la gent no es mereix, també. I, per tant, això en el seu moment, quan toqui passar comptes, jo crec que ho haurem de també posar sobre la taula. Però aquest permís retribuït recuperable, el que feia que era generar, recordareu que del 14 de març al 30 de març, aproximadament, el 14 de març és la declaració de l'estat d'alarma, es va optar perquè tothom intentés fer teletreball. Bé, la gent que treballava en una cadena de muntatge o la gent que tenia altres tipus de feina que no eren susceptibles de teletreball va seguir anant a treballar. La solució del govern de l'Estat va ser inventar-se el permís retribuït recuperable. És a dir, si no pots fer teletreball, et quedes a casa, perquè aquest permís no s'aplicava a la gent del teletreball. Per tant, si podies fer teletreball, seguies treballant des de casa. Però aquella gent que no pogués fer teletreball, l'Estat els enviava a casa i, el que us deia abans, no? A qui carregava el cost de tot això? A l'empresa i als treballadors. És a dir, l'Estat no posava ni un duro, enviava la gent a casa, l'empresa havia de pagar la nòmina i el treballador havia de, després, d'aquí al 31 de desembre, recuperar els dies i les hores que havia estat a casa en aquests 15 dies. Quan els permisos, com el de matrimoni i les vacances, no són per quedar-se a casa, sinó que són per gaudir, per tenir oci, etc, etc. No? Per tant, ja veu que tota la càrrega en l'empresa i en el treballador, i l'Estat aquesta mesura no li costava ni un euro, a part que intentava també evitar el volum d'ERTEs que estava tenint, el volum de prestacions d'atur que se li estaven generant. Nosaltres, en aquest àmbit del permís retribuït recuperable, més enllà de la improvisació i més enllà d'aquestes qüestions que us comentava ara, el que creiem que s'hauria de fer és potser ampliar el termini a que això es pugui recuperar fins al 31 de març del 2021. És a dir, el decret surt que això s'ha de recuperar abans de final d'any, abans del 31 de desembre del 2020, i creiem que almenys deixar una mica més de coll de que la recuperació d'aquestes hores es pugui fer de manera raonable en el termini d'un any, que, perquè la major part de calendaris laborals, la major part de vegades hi ha gent que fins i tot ja tenia quadrades vacances, doncs almenys deixar esponjar que això es pugui anar recuperant en més termini. Ara sí que, si voleu, abans d'entrar en més matèria, m'arriben algunes preguntes. L'Àngels diu, i els autònoms que som individuals i el comerç no sedentari, que no et deixen sortir? Efectivament, hi ha una gran gent, hi ha un gran volum de gent afectada, de gent que no és la botiga de comerç que ha hagut de baixar la persiana, sinó d'aquella gent que fa fires, aquella gent que, com ella diu, no són sedentaris, no? Que no tenen una ubicació física. I en aquest àmbit nosaltres creiem que el que s'ha de fer és potenciar i ampliar el grau de prestacions d'aquest atur d'autònoms que comentava abans. L'atur d'autònoms s'ha plantejat per la gent que perd un 75% de la seva facturació. Bé, us poso un exemple fàcil. Un gimnàs, una persona, una escola que cobra la quota de l'1 al 5 de cada mes, el mes de març va cobrar el 100% de les seves retribucions habituals, dels seus honoraris habituals, no? I en canvi el 14 de març es va trobar que havia de baixar la persiana, no? I per això creiem que cal matitzar molt més aquesta prestació d'atur d'autònoms i també tenir-la contemplada, doncs, per gent de comerç no sedentari, també per gent que es consideren serveis essencials. Ens parlen també els fisioterapeutes, no? Com que és sector vinculat a la medicina, es considera que és un sector essencial, que ha de seguir treballant, però en canvi ens expliquen que és impossible, ningú va al fisioterapeuta en aquestes dates, perquè precisament amb el confinament i amb les restriccions d'espai entre persones és evident que no pots anar a segons quins serveis. En Joan Coll també ens parla d'un problema de tresoreria pura i dura a les empreses. Diu, es tindria que decretar que els venciments dels pagaments a les compres d'abril i maig passin directament a considerar com a venciment pel 2021. Els bancs que ho aguantin en les pòlisses que tenen. Una mesura no tant de caràcter laboral entre empresa i treballador, però que totalment d'acord, Joan, que és que com reconfigurem els venciments i com ho fem que no haguem d'acabar demanant un crèdit nou, amb nous interessos i nous avals. Ara, deixeu-me també que expliqui una cosa que ens arriba, que és molt preocupant. Tots aquests milions i milions de diners en els ICOs, resulta que vas a l'entitat bancària i l'entitat bancària et diu, sí, escolti, crèdit preconcedit, cap problema, ho fem, però ens ha de contractar una assegurança de vida. No? I, per tant, aquells interessos que havien de ser molt arreglats, d'acord amb aquests reials decrets que dicta el govern, acaba resultant que si sumes la comissió d'obertura, l'assegurança de vida que t'obliga a contractar l'entitat bancària, acaba sent un préstec com els de tota la vida, si no és que abans l'entitat bancària també ens ha arribat, t'intenta oferir un crèdit dels seus normals i corrents i no un crèdit ICO. No? I per tant, en aquest àmbit jo crec que
no és l'àmbit que em correspon a mi directament, de treball i empreses i treballadors i seguretat social, però sí que hi estarem molt atents de fer el seguiment de quines pràctiques s'estan produint en aquests milions i milions que s'han promès, però que de moment només tenim la promesa dels milions. Caldrà veure quan realment s'acaben executant, a quan realment s'accedeix i en quines condicions s'hi accedeix. La Teresa Cànovas diu: com interpreteu que avui PIMEC reuneixi telemàticament directament amb la ministra de Treball? Bé, escolta, jo crec que la ministra de Treball té l'obligació de parlar amb tothom i, per tant, celebrem que sigui PIMEC, que siguin sindicats, que sigui la CECOT. Aquí hi ha molta gent que jo crec que en un esforç altruista també s'ha de reconèixer, està generant molts papers, moltes idees, moltes propostes de millora, moltes esmenes, i que això ens fa falta a tots. Ens fa falta que tant les empreses com els sindicats, com els partits polítics, que tothom intenti abocar el millor del seu coneixement per intentar sobreviure a aquesta crisi sanitària, a la crisi econòmica que ens vindrà després. I per tant, benvingudes siguin totes les trobades que es puguin fer, benvinguts siguin tots els documents i totes les aportacions que en aquest àmbit es facin. I escolta, també hi ha una cosa que ens ensenya el temps, no? Que és que avui en dia, en determinats àmbits, les trobades telemàtiques es poden fer. I nosaltres el que estem reclamant, també ho aprofito per comentar ara, en el Congrés dels Diputats, a nosaltres ens deixen votar telemàticament. Ens han instal·lat una aplicació amb la que podem emetre el vot telemàticament, però no ens deixen intervenir telemàticament. En un escenari en què està clar que nosaltres no podem anar a Madrid, però que seguim totalment l'actualitat política, seguim estudiant els decrets que surten, estem en contacte amb els ministres, estem pendents de les compareixences que fan i estem presentant igualment preguntes i proposicions per millorar tota aquesta situació. Nosaltres demanem al Congrés dels Diputats, no sé si us heu fixat mai, a diferència del Parlament de Catalunya, allà sí que hi ha pantalles gegants. Hi ha unes pantalles grans on hi ha la senyal del Congreso de Televisió. I, per tant, podríem perfectament entrar en el Congrés i fer les intervencions parlamentàries també si ens deixessin fer-ho. De moment només ens deixen fer telemàticament i ja veurem com acaba aquesta qüestió, però sapigueu que la feina la seguim fent en aquest àmbit. Hi ha un altre parell de preguntes. En Bartomeu Martorell parla d'un informe de Deloitte que hi ha tingut accés, que explica com es reactivarà l'economia i planteja quines mesures estem proposant des del Congrés per reactivar l'economia un cop superada aquesta crisi. I també parla que en l'anterior crisi vam tenir reduïda la capacitat financera i salarial dels treballadors i que quin és el plantejament que hi ha en aquest empobriment que estem proposant per evitar aquesta situació. L'informe de Deloitte he tingut accés. Nosaltres el que estem plantejant ara mateix en el Congrés ja són mesures a curt termini, allò que us deia. La conclusió general que es produeix aquí diria que és que l'Estat ha posat el problema més endavant. Ha afrontat la crisi sanitària, però la qüestió econòmica, treballadors, prestacions, impostos, allò, posposar tots aquests elements, no? I els ha posposat per més endavant en un escenari que nosaltres creiem que no és òptim, que les mesures d'injectar liquiditat, d'injectar diners, s'haurien de fer ara, no? I abans us plantejava doncs, que possiblement el que s'ha de fer és baixar la càrrega impositiva. No és que paguis els impostos d'aquí 3 mesos i sense interessos, és que el que aconsegueixis, d'alguna manera, és que et baixin la càrrega impositiva i rebaixar certes recaptacions, que l'Estat, com us deia abans, no ha renunciat a deixar de recaptar ni un euro. En canvi, treballadors i empreses sí que veuran afectada la seva economia, i això és evident. Treballadors, perquè els que han anat a la prestació d'atur, per molt que cobrin la prestació d'atur, pot ser que no acabin cobrant el sou que tenien, depèn de quin sou sigui, i a empreses, perquè és evident que hi ha molt de sector, com és, per exemple, el sector restaurants o el sector turisme, que no és un tema de jo necessito una màquina de una grapadora i no la puc comprar ara perquè la papereria no està oberta, però quan obri aniré a comprar la grapadora, no? I potser al cap de final d'any s'hauran venut el mateix número de grapadores. No, és que restaurants, hotels, aquesta temporada de Setmana Santa ja no la podran recuperar mai més. Per tant, no és un... hi ha escenaris en els que hi ha ingressos que mai més tornaran a venir. No hi ha la possibilitat de que a final d'any acabis venent més i acabis regularitzant, sinó que hi ha molts negocis en els que aquests ingressos ja no hi arribaran mai més, val? Apunta també la Marta Font, que es diu: és flipant l'organització del govern espanyol, la pandèmia econòmica serà brutal i el país està a la ruïna i som el poble que patirà les conseqüències. Diu: s'espera algun corralito? Jo crec que no, ningú s'ha plantejat ara
que puguem tenir un escenari de corralito. Afortunadament, jo crec que l'economia europea no és l'economia de l'Amèrica Llatina en la que sí que hem vist aquestes escenes de corralito, i ningú n'ha parlat, ningú s'ho espera, i crec que de la crisi interior hi ha una cosa que sí que sabem, encara que és que els bancs se'n van sortir molt bé. Segurament no ho compartim, però és evident que van patir, però se'ls va ajudar com a ningú. I ara el que demanem és que no, els bancs ara mateix no estan patint, que els que s'ha d'ajudar precisament és a treballadors i empreses, perquè hi ha una cosa que jo sempre explico i que no em canso de repetir. Nosaltres estem convençuts de que es pot sortir de la crisi econòmica. Nosaltres estem compromesos en que no es pot deixar ningú enrere. Però només es pot repartir la riquesa si genera riquesa. I això ho hem de tenir molt clar, perquè repartir la misèria dona per molt poc. I per tant calen polítiques d'ocupació, després us comentaré una qüestió en relació a aquest tema, polítiques d'ocupació, polítiques de generar oportunitats, polítiques de creixement econòmic, perquè només generant riquesa es pot repartir la riquesa i a partir d'aquí no deixar ningú enrere, com és el que ens hem de plantejar tots plegats entre seia i seia per sortir d'aquesta crisi sanitària primer i de la crisi econòmica posteriorment. Hi ha un... Perdoneu, que crec que arriba una altra pregunta. Diu, soc autònom, tinc un negoci d'hostaleria, actualment per culpa del Covid no puc obrir, tindré alguna ajuda. Doncs jo aquí el que faria... També estem sobresaturats d'informació, però us recomano molt especialment la web del Canal Empresa de la Generalitat de Catalunya. La consellera Chacón i la Conselleria d'Empresa en el seu conjunt han habilitat la part de la web de la Generalitat i del Canal Empresa, que es coneix, si poseu a Google Canal Empresa Generalitat i anireu a parar correctament, un espai on estan totes les ajudes sistematitzades. Des de les que fa la Generalitat fins que fa l'Estat, no només hi ha les ajudes de la Generalitat, sinó que s'ha sistematitzat un espai en el que tothom pot accedir i tenir informació de totes les ajudes i prestacions que s'estan desenvolupant en l'àmbit d'aquesta crisi sanitària. I per tant, us recomano que, primer, que intenteu també recórrer a l'ajut dels professionals, gestors, advocats, economistes, tota una sèrie de gent que avui en dia continuen sent serveis essencials i que estan treballant i que estan mirant d'ajudar a tothom i a tothom que pot. A serveis de PIMEC, de la Cambra de Comerç, d'orientació, moltes entitats i els mateixos sindicats, moltes entitats empresarials i sindicats també estan oferint l'assessorament corresponent a treballadors i empreses en aquest àmbit. I sobretot també que tingueu aquest espai de web com el Canal Empresa de la Generalitat, en què teniu recollides totes les accions, tant de l'àmbit de la Generalitat com de l'àmbit de l'Estat. En relació a això de les polítiques d'ocupació, el que us deia abans de procurar seguir creixent per poder repartir la riquesa, deixeu-me que entri en l'últim dels decrets, el Real Decret Llei que ha sortit en matèria de treball. És l'11/2020. És el que, en primer lloc, va suposar el subsidi d'atur per als treballadors de la llar. Uns treballadors de la llar que van quedar molt penjats en totes les mesures econòmiques i de caràcter social que es van prendre per part del govern de l'Estat. No va ser fins al penúltim Real Decret que no es va establir un atur pels treballadors de la llar. I aquí hi ha una qüestió molt important que ens afecta en l'àmbit de les polítiques d'ocupació. En aquest Real Decret hi ha una cosa per la que no podem passar i que presentarem una esmena en el Real Decret, que és la retallada que es produeix en el finançament de les polítiques de formació professional i polítiques d'ocupació a les comunitats autònomes. Això pot suposar... El que ha fet l'Estat, en definitiva, és, a falta de diners, agafar una bossa de diners que són el que es destinava a formació professional i a programes d'ocupació. Però és que aquests diners eren per les comunitats autònomes. Ja no és un cas de Catalunya i Espanya, és un cas ja de totes les comunitats autònomes. En el cas de Catalunya, això afecta a un 55% d'aquesta dotació. És a dir, una partida econòmica molt substancial que està destinada a desenvolupar polítiques d'ocupació que seran necessàries i urgentíssimes després de la crisi sanitària, ens trobem que l'Estat ha decidit agafar un 55% en el cas de Catalunya i destinar-lo a tots aquests crèdits, a totes aquestes polítiques que ells també, ajudes que ells també plantegen, en el que és, en definitiva, un acte bastant deslleial des de la perspectiva del respecte entre Estat i comunitats autònomes. Deixeu que van arribant preguntes per aquí i ara les atendré. Però entenem que és un acte totalment deslleial perquè per oferir uns determinats ajuts el que acabes fent és treure uns altres ajuts a les comunitats autònomes i treus precisament aquells que han de suposar sortir de la crisi econòmica, facultar a generar polítiques d'ocupació, generar programes de formació professional. I per tant,
l'últim regal decret llei, creiem que és molt invasiu en l'àmbit de les competències de la Generalitat. Nosaltres seguirem treballant perquè aquesta gran bossa de diners que havia de servir per generar ocupació i per generar creixement econòmic, doncs continuï en mans, ja no de la Generalitat, de les comunitats autònomes, perquè això pugui ser possible. Arriba una pregunta sobre el tema del teletreball i la cura dels fills. Ho he comentat anteriorment, això crec que és una de les grans propostes que nosaltres hem tirat endavant i per això em permeto tornar-la a repetir. Nosaltres plantegem una prestació a l'estil d'una prestació per maternitat, de quan neix un fill, perquè aquelles persones que estan treballant a casa però que han de cuidar els seus fills perquè no hi ha activitat escolar, o perdó, perquè no poden anar a les escoles, i per tant l'activitat escolar es fa a casa i amb els deures que envien per correu electrònic i tot plegat, es puguin acollir en aquesta prestació extraordinària de la Seguretat Social i per tant no deixant suspens el seu contracte de treball amb una baixa semblant a com si fos la maternitat. Creiem que és la clau, El teletreball improvisat no és la solució i el que s'hauria d'aconseguir és que aquelles persones que no puguin estar pels nens i treballant tinguin accés a aquesta prestació per la tranquil·litat de saber que ni l'empresa l'està carregant amb la seva nòmina ni ells deixen de perdre diners en aquest període en el que no puguin anar a treballar. L'altra qüestió, una qüestió que superdiu, com puc fer formació si estic confinat pel virus i els meus treballadors de la botiga, com ho podran fer? És cert, l'única formació a la que tenim accés ara és a través de pàgines web, vídeos, plataformes, etcètera, etcètera. Fixeu-vos, és un dels requisits també en el tema dels ERTOs, en el tema dels expedients de regulació temporal d'ocupació. El que es planteja és que una de les mesures que ha de fer l'empresa és facilitar la formació. Deixeu-me, això depèn també de cada sector. El meu, que sóc advocat, us he de dir que, per exemple, el Col·legi d'Advocats ha deixat en obert totes les conferències que s'han anat gravant en els últims temps i, per tant, a través de la web del Col·legi d'Advocats, doncs els col·legiats poden accedir a conferències i cursos que s'han fet en els últims temps i que estan penjats a la web. Hi ha molt de material didàctic i formatiu penjat a les xarxes també, i per tant tots plegats hem de fer un canvi de xip en aquest àmbit i segurament, doncs el meu cas com a advocat en el Col·legi d'Advocats de Barcelona hi ha tots aquests recursos, però segur que en altres plataformes i espais doncs hi ha recursos a l'abast de cada sector concretament. No sé si teniu més preguntes. N'hi ha una aquí del Pere Huguet, diu: no s'ha solucionat el problema dels aturats en el període de crisi, el tema anirà millor passada la pandèmia? M'agrada aquesta pregunta perquè em permet explicar-vos també una iniciativa que volem plantejar. Mireu, us explicava abans que en aquesta qüestió dels ERTOs, la gent que va parar l'atur a conseqüència d'un ERTO té dos beneficis, és que no cal carència per poder accedir a la prestació d'atur i que aquest atur no consumirà prestacions futures. També us sonarà una mesura que es va prendre en el decret llei 9/2020, que és la suspensió dels contractes temporals. En aquella compareixença que s'explicava que no es podien fer acomiadaments, també s'explicava que els contractes temporals quedarien suspesos. I per tant, si una persona tenia un contracte, per posar un exemple, de 6 mesos i caia enmig el coronavirus, doncs n'hauria consumit 4, per dir-ho d'alguna manera, quedarien suspens aquest període i encara li quedarien 2. I per tant, no es trobaria que els 6 mesos es consumeixen enmig d'aquest període del coronavirus i s'acabaria el seu contracte. I per tant, es va prendre una mesura de suspensió dels contractes temporals, que creiem que és encertada, si no es va treballar, queden suspens el contracte i els 2 mesos que quedaven doncs, no es consumiran en aquests dies, sinó que es consumiran quan es torni a reactivar la situació. Nosaltres, en aquest àmbit, i lligat amb la pregunta que se'm feia, plantegem una mesura també equivalent en l'àmbit de la Seguretat Social i de l'atur. És a dir, avui en dia, fa 3 setmanes, perdoneu, abans de la creació de l'estat d'alarma ja hi havia gent a l'atur. Hi havia gent a l'atur amb prestacions concedides d'atur. I és evident que aquesta gent que ja estava a l'atur abans que arribés l'estat d'alarma i que estava buscant feina, ho tindrà molt complicat per trobar feina justament en aquests dies d'estat d'alarma, de confinament, d'empreses tancades. És evident que potser una persona que és informàtic pot acabar trobant feina a distància perquè el boom dels programes informàtics i les empreses de serveis és més que notori, però és evident que aquella persona que és cambrer o aquella persona que treballa en una tenda de roba és impossible que avui en dia pugui trobar feina perquè tots aquests establiments estan tancats. Doncs nosaltres plantejarem una mesura en aquest àmbit que va en la línia que el temps que ha durat aquest estat d'alarma i les seves pròrrogues
es prorrogui també la prestació d'atur. Igual que els treballadors que han anat a un ERTO, aquest atur que consumeixin no consumirà prestacions futures, doncs que en el cas d'aquelles persones que estiguessin a l'atur prèviament, com que és pràcticament impossible que puguin accedir a una feina, que puguin fer allò que es diu de buscar activament feina, i per això cobren una prestació, doncs que en aquest àmbit també quedi en suspens aquest període en el que pràcticament serà un miracle si aconsegueixen trobar una feina enmig de l'estat d'alarma i les seves pròrrogues. En aquest àmbit és important també una mesura que ha sortit i que crec que és pública i notòria, però val la pena també recordar-la. Aquesta gent que estava amb prestacions ja concedides no fa falta que vagi a renovar l'atur a l'oficina. La sabeu que les oficines de l'atur estan tancades i es va acordar que d'ofici, la mateixa administració, faria les pròrrogues corresponents, allò que popularment es coneix com el anar a signar l'atur, doncs farien aquestes pròrrogues automàticament per poder evitar així també la gestió personal a l'oficina de part d'aquestes persones. Hi ha una pregunta que arriba per WhatsApp que diu: és lícit aprofitar els ERTOs per anar negociant el nou conveni laboral? Com podem protegir-nos? Fa molta ràbia que hi hagi qui s'aprofiti. Jo crec que hi ha cert temor a si els ERTOs s'han suposat un abús o no. Ara entraré en la pregunta, però deixeu-me també que faci una reflexió d'una qüestió que nosaltres volem plantejar. Quan es van anunciar els ERTOs, és l'única mesura a la que es va donar accés. Fins i tot després es va prohibir l'acomiadament per força major. No? Per tant, es va condemnar les empreses a anar per la via dels ERTOs de força major o dels ERTOs de causes productives. A vegades hi ha empreses que necessiten prendre altres tipus de mesures. L'ERTO és una de moltes mesures laborals, però que en aquest cas es va potenciar d'una manera espectacular perquè van dir que aquesta era la solució per abordar aquesta crisi i que suposava suspendre el contracte de treball i que després, amb la reanudació, que diuen ells, doncs la gent tornaria a les seves feines. Bé, avui en dia sabem que la reanudació no serà d'avui per demà. El tancament va ser d'avui per demà. Però segurament la reanudació serà tornar a l'activitat econòmica mica en mica, amb moltes mesures sanitàries i molt a poc a poc. I per tant, un plantejament de hi ha un ERTO, te'n vas cap a casa, s'acaba l'ERTO, tornes a treballar, segurament per la major part de la població no podrà ser. I en aquest àmbit nosaltres el que estem plantejant és que, igual que com que hi ha aquesta certesa que el tornar a engegar la maquinària serà un procés lent, doncs que aquests ERTOs es puguin anar modulant l'adquisició de personal. Recordeu que hi ha una mesura del Departament de Treball que, per exemple, diu que no hi pot haver dues persones a menys d'un metre i mig de distància en una empresa. I això, en una cadena de muntatge o en un forn, fins i tot, acaba sent complicat. No? I, per tant, aquí haurem de veure com combinem aquestes noves mesures amb el retorn de tot el personal que ha anat a parar a l'atur a conseqüència d'un ERTO. I en aquesta línia que es parla de frau i de negociar conveni col·lectiu, és evident que totes les eines de protecció estan igualment en marxa, és a dir, la negociació col·lectiva segueix pràcticament intacta, els convenis segueixen intactes, i que hi pot haver certa sospita de frau, però crec que tampoc és lícit que el que faci la ministra és directament plantejar que la inspecció de treball perseguirà aquells ERTOs que s'hagin fet amb frau i per tant que aniran fins al final. Escolteu, aquests ERTOs, els que les empreses s'han acollit perquè tenen un gran avantatge, que és que exoneren a les empreses de pagar les cotitzacions en aquest període de suspensió d'activitat. Si això s'acaba traduint, això ja s'ha acabat traduint avui en dia en què molts d'aquests ERTOs no es contesten, es resolen per silenci administratiu. És a dir, l'administració té 5 dies per dictar una resolució acceptant o no acceptant l'ERTO. Si no contesta, el silenci administratiu en aquest cas és estimatori. I per tant vol dir que el que acaba succeint és que l'ERTO es dona per aprovat. Però clar, en quina inseguretat jurídica situem a tot el món laboral, empreses i treballadors, si resulta que no es contesten els ERTOs, s'aproven per silenci administratiu i d'aquí un any es revisen i es demana a l'empresa que pagui les cotitzacions i les prestacions d'atur que va cobrar els treballadors? La veritat, tant de bo m'equivoqui, però d'aquí un any o d'aquí 6 mesos la situació no serà molt millor que la d'ara. I per tant, si ara hem suspès tots aquests pagaments a les empreses per reclamar-los d'aquí 6 mesos, doncs és evident que acabarà sent una jugada tremenda per destruir més llocs de treball en lloc de crear-ne. Amb això, vull que quedi molt clar, les coses s'han de fer bé i el frau s'ha de perseguir. Però jo crec que també a la inspecció de treball li haurem de demanar que tingui una mirada àmplia, perquè el que no pot ser és que s'estiguin fent discursos que la gent no vagi a treballar,
que la gent s'ha de confinar a casa, que crec que són els discursos encertats i els que asseguren que es, evitar la propagació del virus, però si la gent no va a treballar i la gent es queda a casa, és evident que les empreses no poden funcionar. I no pot funcionar ni l'empresa restaurant o botiga de roba que l'han tancat, per ordre, ni l'empresa industrial que veu que els seus treballadors no poden accedir a la feina o no tenen manera d'articular aquesta distància d'un metre i mig entre treballadors. Per tant, crec que hem de perseguir sempre, això per descomptat, però aquesta crisi del coronavirus ens ha de donar també d'altres mirades i d'altres plantejaments en relació a com s'aborda per part d'empreses i treballadors tota aquesta situació. Hi ha una pregunta que diu, amb aquest panorama, què faran vostès al Congreso, què votaran, què saben de Pedro Sánchez i parlen? Doncs la veritat és que no. La veritat és que el govern PSOE-Podemos està molt convençut de les seves decisions i poca interacció té, no només amb nosaltres, sinó que ens costa amb altres grups parlamentaris sobre les mesures que pren. Ells surten, ja heu vist que hi ha una dinàmica nova, que és que surt el Pedro Sánchez en roda de premsa, però que el que diu en roda de premsa surt al BOE al cap de dos dies, vull dir, això no havia passat mai. Normalment les mesures s'acorden i després es presenten, es presenta en roda de premsa i després t'has d'esperar dos dies a que surti el BOE. Però ells estan convençuts que tenen aquesta majoria parlamentària entre PSOE i Podemos i, per tant, ells aproven i ens porten a votació al Congreso aquestes mesures. Per fer uns petits antecedents, el govern té aquesta facultat de dictar reals decrets lleis, no? Que són lleis d'urgència i necessitat, però aquests reals decrets lleis necessita que en 30 dies el Congreso els validi, és a dir, que el Congrés dels Diputats hi voti a favor perquè aquests decrets lleis continuïn tenint efectes jurídics més enllà de la situació d'urgència. No? Nosaltres què hem plantejat sempre aquí? Hi ha una qüestió que és la relativa a l'estat d'alarma. L'estat d'alarma que va decretar el govern espanyol el 14 de març, nosaltres ens hem abstingut en les diferents pròrrogues que ha tingut. Per què? Perquè estem d'acord en l'estat d'alarma, hi ha una situació, una crisi sanitària sense precedents, però recordeu que aquesta crisi sanitària i aquest estat d'alarma ha servit per recentralitzar, per exemple, les competències en sanitat, no? I tota aquesta compra conjunta de test, que després els tests han resultat que eren un fiasco, i per tant, nosaltres amb aquesta opció que ha pres l'estat de recentralitzar-ho tot, comandament únic, i esto lo pararemos unidos, no? Ja sentiu els eslògans, doncs creiem que no era la manera d'abordar aquesta crisi sanitària, perquè l'Estat, recordeu, no té pràcticament competències en sanitat. La sanitat està transferida a totes les comunitats autònomes, excepte a Ceuta i Melilla, pràcticament. I, per tant, era molt absurd aquesta mesura. Per tant, en aquest àmbit, nosaltres entenem la situació d'alarma, entenem la situació de confinament, però en aquest TIC recentralitzador de l'Estat, doncs per això hem optat sempre en els decrets d'alarma i les seves pròrrogues abstenir-los, a facilitar que es puguin aprovar, però no deixar d'explicar que no calia fer aquesta centralització de competències per part de l'Estat. En canvi, en tot el que són els reals decrets relatius a mesures econòmiques, també el que hem fet és fer una mena de sí crític, i hem votat a favor. Nosaltres entenem que són criticables, que són millorables, però aquestes mesures fan falta, Mesures com que els autònoms puguin i les empreses puguin posposar els impostos. Però segurament no és la millor, però és millor aquesta que no tenir-la. Mesures com l'ERTO i que han condemnat a les empreses a fer paperam i els treballadors estar pendents de la prestació d'atur en un atur que està saturat. Doncs, com m'explicava abans, segurament no és el millor, però almenys és una situació que dona cobertura laboral a empreses i treballadors en aquest àmbit, no? I, per tant, hem fet sempre un sí crític perquè no s'entendria que poséssim traves a unes mesures que són necessàries, però que el que s'ha d'apostar, entenem, és, per una banda, com deia em preguntant abans, interactuar-les més amb la resta de partits polítics, no? Perquè si no són un decreto orden y mando del govern, sense cap mena d'interacció amb la resta de partits polítics, i dos, en algunes es podien anar millor, més enllà o es podia haver fet amb millor tècnica legislativa, amb unes normes amb una mica més de seguretat jurídica, no? I per tant hem estat fent fins ara un sí crític a les mesures econòmiques i laborals que s'han anat prenent per facilitar que es puguin aplicar, perquè entenem que suposen un gran avantatge, però també per denunciar que una mica més d'interacció i de millora, no? Allò que dèiem, aquí tothom està treballant molt, tothom està pensant molt, tothom està mirant de portar molt per intentar superar la crisi sanitària i econòmica. Estaria bé que el primer que escoltés i que el primer que tingués els inputs
de la resta de partits polítics, perquè, escolta, amb tota la diversitat del món, però cadascú aporta allò que representa, doncs tinguessin aquesta sensibilitat amb els reals decrets lleis. Finalment, hi ha una altra pregunta per aquí, perdoneu. Crec que les hem anat contestant totes, eh? Jo diria que les hem anat contestant totes. No sé si n'hi ha alguna altra més de pregunta. I finalment jo el que sí que volia és donar-vos aquest missatge de que ja estem a sobre. És molt complicat, hi ha una sobreinformació brutal de mesures econòmiques, de mesures de l'Estat, de mesures de la Generalitat, de mesures dels ajuntaments, però des del grup parlamentari a Madrid, així com des de la resta de grups parlamentaris o els nostres regidors als diferents municipis, i estem molt a sobre en aquestes qüestions, plantejant alternatives i sobretot també, a part de fer exercicis com aquest Facebook Live totalment obert en què la gent pugui plantejar preguntes, que puguem explicar què s'ha aprovat, quines propostes plantegem i que la gent ens pugui fer preguntes, a part d'aquestes eines, també estem fent moltes reunions amb els diferents sectors, el que us deia abans, amb empresaris, amb sindicats, amb gent afectada, per també trobar totes aquelles eines que calen implantar per millorar, no? Que us posava abans l'exemple dels fisioterapeutes, no? Servei mèdic, servei essencial, però que la realitat objectiva és que malgrat se'ls va considerar allà, doncs avui en dia no poden treballar i per tant estan molt, molt preocupats de la situació com a autònoms, la gran majoria, no? I per tant estem treballant intensament en estudiar cada una de les diferents mesures. Ja veieu que el ritme de reals decrets, el que us deia abans, no? Del 14 de març fins a avui, que són primers d'abril, hem passat pel 6-2020, 7, 8, 9, 10, 11 i 12-2020. És 6 decrets, l'últim de prop de 100 pàgines, en els que s'implanten mesures d'una gran transcendència econòmica i laboral, i estem a sobre revisant cada un d'aquests decrets i plantejant aquelles millores que, en clau parlamentària, el que ens toca fer com a oposició és, primer, validar-les si són necessàries o no, i dos, si són necessàries, si són correctes o es pot fer un pas més enllà. En tot cas, perquè tingueu un resum molt més complet del que avui hem parlat en aquesta sessió de Facebook, d'aquest Facebook Live, el que farem a la pàgina del Partit Demòcrata és penjar una petita comunicació amb una nota de premsa d'aquesta sessió que hem fet avui, però sobretot amb un document en el que, amb més o menys unes 10 pàgines llargues, us expliquem totes les mesures que s'han pres i quines propostes plantegem en cada un d'aquests diferents àmbits, en cada una d'aquestes diferents qüestions. El teletreball, la baixa per estar a casa i cuidar dels fills, la reducció de jornada, els ERTOs, les polítiques d'ocupació. Hem preparat un document en què s'assenyalen quines són les mesures preses, quin és el significat que tenen per tothom i quina és l'aportació que en aquestes mesures hi volem introduir. D'acord? Doncs no em queda res més. Moltes gràcies a tots els que hi heu assistit. Sapigueu també que penjarem aquest vídeo en els canals i xarxes socials del partit i aprofito sobretot per desitjar-vos que estigueu bé, que us cuideu molt i que procureu també seguir molt les recomanacions sanitàries i les institucions, perquè la crisi sanitària, ja ho sabeu tots, és desbordant i entre tots podem fer que això, quedant-nos a casa, fer que la corba baixi i ara solucionar la crisi sanitària i en poc temps, espero i desitjo, evitar la crisi econòmica o fer que puguem estar al costat d'aquella gent que més pateixi una possible crisi econòmica que pugui venir. Moltes gràcies a tots i bon dia.